Jo em dic Mateu Bruguera Soler. L'any passat vaig fer batxillerat i tinc 18 anys i ara estic estudiant Història a la Universitat de Girona i m'interessa molt, diguéssim, aquest altre Palafrugell, que no es coneix tant, sobretot a les nostres generacions. Sí que hem fet algun projecte o alguna espècie d'introducció en el món d'aquesta indústria surera, tan important que hi va haver aquí, però sí que és veritat que és un món bastant desconegut per nosaltres. És una cosa que a mi m'interessa molt, algo bastant raro en nois de la meva edat ara, però sí que em feia molta gràcia fer aquesta entrevista. I res. Està bé, molt bé. Tu ets més jove que jo. Jo vaig néixer l'any 37, aquí a Palafrugell, en una sabateria, la sabateria Cama, que tothom coneix, i bàsicament, esclar, al tenir un comerç de sabateria, havia de fer de sabater, que és el que vaig fer, fins que vaig tenir 19 anys o 20, 19 anys. Llavors tenia unes altres inquietuds i vaig començar a aprendre idiomes. Després d'haver fet el servei per poder sortir del país, vaig anar a Anglaterra, vaig estar 9 mesos a Anglaterra per aprendre l'anglès. Després, quan vaig tornar, vaig anar a Alemanya per aprendre l'alemany i això em va facilitar la feina que després vaig tenir a Can Bertran, perquè bàsicament el que volien era un comercial que pogués anar a l'estranger i que es pogués entendre amb la gent i que sobretot vengués. Jo la meva experiència de venedor era només de venedor de sabates, però la vaig adaptar pràcticament sense cap dificultat a vendre suro. Estava acostumat a tractar amb clients i també a viatjar, perquè havia viatjat per Europa fent autostop, havia anat a diferents països, tenia una moto i anava a l'estranger amb la moto. En fi, estava una mica ja pregat a tot aquest món del viatge. Sí, viatjar. I això es va poder adaptar molt bé a la indústria del suro, que en aquell moment el senyor Bertran volia expandir, perquè, esclar, quedaven limitats a Europa i ell el que volia era ampliar el negoci. Ampliar el mercat. Ampliar els mercats. Ara, per exemple, en aquests moments de pandèmia, s'ha, diguéssim, normalitzat una cosa que abans tampoc es feia tant, però que començava a introduir-se, per exemple, que són les videoconferències. Ara amb la pandèmia, que tots hem estat tancats, per exemple, per la universitat o el batxillerat que jo mateix vaig fer, moltes classes eren per videoconferència, telemàtiques. Aleshores, no sé si n'ha fet alguna o si s'ha donat l'ocasió, però sí que potser és una miqueta més fred. A vostè, què li hagués agradat més o què li hagués agradat, diguéssim, quins pros i quins contres li veuen això? Vostè que ha tingut més experiència en aquest camp de venedor, de relacions públiques, diguéssim. Aleshores, vostè què preferiria? Clar, vist des del context d'aleshores... La videoconferència és molt freda. El contacte personal és molt millor, segons el meu entendre. Esclar, veus la reacció del client o de la persona que tens a davant, saps quin peu calça. En una videoconferència, a més si porten una mascareta, pràcticament no saps en quins raones. Bàsicament, la venda nostra era directa. Era una qüestió d'agafar la simpatia del client, d'entrar-hi com si fossis de la família, que això quedava compensat moltes vegades perquè ells també venien cap aquí i llavors jo mateix i altra gent de l'empresa es cuidaven de portar-los a dinar, de fer-los veure el país, de passejar-los. O sigui que era una manera era una venda molt especial perquè era molt de família. Era una qüestió de contacte personal i pràcticament agafaves una amistat amb gent d'altres països tan diferents com el Pakistan. I abans era difícil viatjar? O sigui, perquè avui en dia compres el bitllet i ja està. O hi havia alguna miqueta més de dificultat? Home, primer de tot has de tenir en compte que els avions eren d'hèlices i per poder anar, per exemple, al Pakistan feies parada a cada moment. Un viatge a Hong Kong trigava 26 hores. Era bastant més complicat. Per exemple, quan anava a Karachi,
havia d'esperar 4 o 5 dies perquè no hi havia cap més avió que tornés. Llavors aprofitava per anar des de Karachi cap a Peshawar, de Peshawar a Rawalpindi, després a Lahore, perquè hi havia clients a tots aquests punts, i llavors tornaves a Karachi i podies tornar a agafar l'avió per continuar el viatge. Però, a més, eren uns avions que feien una mica de basarda. I també me recordo una vegada que anava amb un reporter d'aquests, el National Geographic, i m'explicava, diu, veus, tot això de sota, diu, són camps d'opi. Diu, hem de mirar de no baixar, diu, perquè a més de l'autostrada, el pitjor seria la gent que ens acolliria. Sí. Si, per exemple, com tu has dit, doncs era bastant feixuc, no? Diguéssim, fer aquests viatges, no? I si, per exemple, les reunions no acabaven d'anar del tot bé, passava alguna cosa? Hi havia alguna conseqüència greu o més enllà? No, has de tenir en compte que la gent llavors tenia molt de temps. Per exemple, anàvem a Filipines, la primera vegada que vaig anar a Filipines m'hi vaig estar 15 dies. Llavors, esclar, què havies de fer allà? Anaves a fer àpats, a la nit sorties, anaves a un club, en fi, et diverties. Havies de vigilar que no prendre mal perquè tothom portava pistola. O sigui, a Filipines, quan entraves en un club, el primer que feien era mirar a veure si portaves armes. I havíem trobat que alguna vegada hi havia hagut trets i tot. Clar, llavors suposo que hi havia més, diguéssim, més perill, no? Sobretot en aquests països de l'Àsia, que en aquella època doncs sí que... A mi em fa l'efecte que hi ha més perill ara, Sí? Perquè llavors no hi havia aquestes guerres de religió, que això ho han enverinat una mica tot. Llavors, el meu record, esclar, m'he trobat una mica en tot, m'he trobat en tifons, m'he trobat en què em volien assaltar, per exemple, a Filipines, me venien dues persones per acorralar-me al mig, amenaçant amb un ganivet. Llavors anava bastant lleuger, no em van poder atrapar, esclar. Però havia trobat, per exemple, al Líban, a la guerra del Yom Kippur, que vaig presenciar un bombardeig allà a l'aeroport mateix. A l'Iraq hi havia els camions que anaven amb els llums tapats de blau perquè tenien por dels bombardejos. Aquí s'ha de tenir en compte una cosa, la base del comerç en aquell moment va ser Joan a l'Àsia, buscar els representants, establir les oficines des d'allà on podríem tenir un contacte amb el client i llavors anar amb ells a conèixer el client i a fer-li la propaganda. Però la base va ser tenir una distribució amb aquesta empresa americana que es deia Getz Boss, que va ser la que va consolidar la meva feina en aquesta part del món. Llavors, esclar, a partir d'aquí es van ampliant tot, perquè vaig fer molts de viatges. Vaig anar a Austràlia, vaig començar a vendre tap de xampany a Austràlia, a diferents punts del país, tant a Sydney com a Melbourne, com a Perth. Viatjàvem moltíssim. Havíem anat també a Nova Zelanda, perquè hi ha moltes vinyes, a Nova Zelanda hi havia vi, allà no varen aconseguir agafar cap comanda. Per cert, tot això, això que m'explica, em pregunto si amb les persones que s'havia de reunir en aquests països, si hi havia alguna dona. Clar, això ja m'imagino la resposta, no? Perquè en aquests països, no ens enganyem, sobretot en els països de tradició musulmana, doncs és més complicat. Mira, ja t'ho explicaré bé. Al Pakistan m'havien convidat a casa d'algú, dels clients que teníem, i hi havia dones, suposo que hi havia dones, i ens assotjaven des de darrere unes gelosies que hi havia de fusta. Els sentíem que corrien i que ens guitaven, però una dona no vaig veure mai cap de dintre. Les dones, has de tenir en compte que a l'Índia tothom portava burca, anaven tapades completament. O sigui, al Pakistan, si hi havia un adulteri, era pena de mort. O sigui, una vegada me recordo un jove que devia tenir 25 o 26 anys i em va dir, és que jo no m'atreveixo a anar amb cap dona, perquè em puc trobar que em matin. O sigui, esclar, totes aquestes històries que són encara presents ara, encara eren molt més acusades llavors en aquell temps. La dona en aquests països pràcticament
no existia, era un moble, era una cosa addicional que era allà, però que molt diferent. Només servia per tenir criatures i per fer el menjar, res més que això. Molt diferent de la concepció actual i sobretot aquí. I hi ha un país que vostè digués que li hagués agradat especialment viatjar o que li reguarda algun, diguéssim, record especial? Sí, com a naturalesa, Nova Zelanda. Nova Zelanda és un país impressionant, té de tot. Hi ha mar, hi ha muntanyes. La gent, el maorís, en aquells moments encara eren maorís, eren gent que no estava contaminada, tenien les seves costums, tenien una societat, em sembla que era matriarcal, o sigui, els avis, la gent gran eren els que manaven, eren els que donaven les ordres. Fins i tot eren molt amables, eren gent amabilíssima, o sigui que t'ajudaven en tot. Una vegada que jo estava buscant una adreça, va passar un conductor amb un autobús i es va parar i va dir que buscava, i vaig dir, jo és que vull anar a tal punt, i pugi. Em va fer pujar dalt i llavors quan vaig baixar li vaig donar les gràcies, diu, no pateixi, diu, a mi m'agrada molt ajudar l'home blanc. L'home blanc, encara que jo era força moreno, era jo. Clar, per ells també devia ser un xoc no veure persones blanques. Era una novetat, has de tenir en compte que parlem del 64, ja pràcticament cap a 56-57 anys enrere. El món era molt diferent. Veure una comercial que venia d'aquí, de Palafrugell, allà oferir els seus productes, ja això sol et donava entrada al mercat, perquè ho tenien com una atenció i ells també te miraven de tractar bé, diguem. Sí, devia ser també interessant per ells descobrir aquesta gent nova. Hi ha també països, nosaltres havíem fet unes visites comercials a Sud-àfrica. El govern espanyol va pagar un viatge una vegada de 15 dies a Sud-àfrica i jo vaig anar-hi. I a Sud-àfrica hi ha una indústria molt important de vi. O sigui, hi ha una zona que es diu Stellenbosch que té en fi, hi ha vinyes com si fos Alsàcia o Alemanya. I, esclar, allà també trobaves amb la qüestió dels negres, que era un equivalent de la qüestió de la dona en aquells altres països. Els negres en aquell moment encara estaven discriminats, o sigui que havien d'anar a fer el riu en un punt determinat. Precisament jo que en aquell moment era molt moreno, vaig estar uns anys, en fi, sempre he estat moreno, em vaig trobar una vegada en un hotel que em volien fer anar a fer el riu en el lloc que anaven els negres. Vaig haver d'ensenyar el passaport. Déu-n'hi-do, clar, a veure, la diferenciació racial era important aleshores. Era molt important. Sobretot a Àfrica. Encara ara, però vaja. Sí, clar, encara ara, però tot i que s'ha mitigat molt, suposo que abans era molt més accentuat. Sí, clar. Vostè té diguéssim, present alguna gran dificultat de ser comerciant o de viatjar molt, d'haver de, diguéssim, arriscar potser una miqueta la integritat física, no?, per viatjar en aquests països? Home, esclar, tenia les seves limitacions. Has de tenir en compte que jo l'any 66 em vaig casar. La meva muller, la Inés Mitjanes, va haver de tenir molta paciència perquè, esclar, molt sovint marxava i estava 3 setmanes fora. Quan vàrem tenir criatures, era ella que es havia de fer càrrec de les criatures, o sigui, pràcticament feia de pare i de mare. Després, esclar, per la part de salut tenia sort que no vaig tenir mai res, no vaig tenir un simple constipat, ni mai vaig tenir caguetes, que és el que sol tenir quan vas a l'Índia, quan vas al Pakistan, aquests països que no hi ha la salubritat que hi ha aquí. Però dificultats, sí, dificultats com tot, com totes les feines, o sigui que t'hi acostumaves, era part de la feina, també. Era part de la feina, exactament. Suposava una gran, clar, segons el que
m'ha dit suposar una gran despesa haver de fer aquests viatges. Exacte, havies de ser rendible. Si no venies, era una pèrdua seca. Sí. Però, esclar, el primer viatge ja vaig tornar amb moltes comandes, que pràcticament va haver-hi una feina d'un any per tota l'empresa. Déu-n'hi-do. Això va ser un èxit i a partir d'aquí doncs, vaig anar repetint viatges i sempre van tenir èxit. Cap al final llavors era molt més difícil ja fer comandes perquè la gent ja canviava el disc de suro per el de plàstic, però també sempre hi havia alguna cosa.